aquí en principi també veurem sovint a IB3 és a Francesc Follana, dèiem en principi perquè hi ha altres equips, altres clubs que el pretenen. L'Atlètic Balears, però, vol que el mallorquí continuï sent el motor de l'equip. Si hi ha un jugador que enguany ha de ser peça imprescindible dins el taller de l'Atlètic Balears, és Francesc Follana. Tant que el club espera que sigui el motor que faci funcionar l'equip. Amb ell, la connexió vestidor-entrenador no pot fallar mai. Des d'un primer moment em fa saber que sóc un jugador important dins l'equip i, clar, hem d'adoptar un paper, que un altre rol en aquest sentit. I ho assumeix sense donar-hi més importància. La capità de l'equip diu tampoc li fa fugir la son. Tant si ho soc com no ho soc, intento ajudar al màxim des de la meva personalitat, que ja en el vestuari coneixen, i bé, és una cosa que m'és indiferent. El que no és negociable és l'objectiu d'enguany. És a l'Atlètic Balears per ascendir. La intenció del club és aquesta i jo personalment tinc molta il·lusió com els aficionats de poder pujar a l'Atlètic Balears a segona. I pel camí enguany es toparan en l'etern rival. El partit contra el Mallorca serà especial. Crec que hi ha molta gent que esperava aquest derbi després de tant d'anys. La llàstima que ha estat a segona B, no ha estat a altres categories superiors, però bé, jo crec que serà un partit molt guapo, amb moltes emocions, i esperem disfrutar-lo i guanyar-lo. És el desig de Follana, un jugador a qui encara queden 2 anys de contracte en l'Atlètic Balears. Fins que no es tanqui el mercat de fitxatges, però res no és definitiu. S'ha xerrat molt, un poc a l'estiu, de si d'interès als altres clubs. Pot haver coses, però ja et dic, hauríem de xerrar directament primer en el club, si hi ha un interès real, i després ja se valoraria.